Els opositors de l'arribada del complex de Hard Rock al Centre Recreatiu i Turístic de Salou i Vilaseca es manifestaran aquest diumenge a Tarragona per exigir la seva paralització. Ho faran després que aquesta setmana hagin sorgit diverses informacions que apunten a diferents irregularitats en els processos de compra-venda dels terrenys i al voltant de la llicència concedida a la multinacional que l'ha de dur a terme. En el dia en què el Parlament ha rebutjat una vegada més revocar aquesta llicència, des de la plataforma Aturem Hard Rock han reclamat a Esquerra Republicana que no tiri endavant el projecte. Estem posant sobre la taula un seguit d'irregularitats i creiem que estem posant molt fàcil al govern d'Esquerra Republicana perquè es mulli i vegi que no és un projecte que afavoreix el territori, que totes les condicions que ells diuen estar lligats no existeixen, que els contractes estan caducats i, a més, que les llicències i els processos per cedir totes aquestes llicències són fraudulentes i estan caducades. Per tant, no hi ha cap motiu per seguir tirant endavant aquest projecte.